La tarda de dilluns, revetlla de Sant Joan, Arenys de Munt va tornar a rebre la flama del Canigó, símbol de la Unió dels Països Catalans. La flama del Canigó arriba als diferents pobles i es mostra pels carrers amb l'objectiu de donar a conèixer que comença el solstici d'estiu. Aquesta arribada es fa des de les més diverses maneres, ja sigui en cotxe, en bicicleta, a peu o fins i tot en llagut, i de la mà de diversitat d'entitats. Bona tarda a tots i a totes. Hi va haver sardanes i la presentació de la nova campanya conjunta entre l'Ajuntament i l'ANC titulada Visca en català. En el QR hi trobareu l'enquesta de valoració, que us animem a tots a que la contesteu, per poder fer una valoració de com està la nostra vila i tota la programació que s'anirà ampliant durant tot l'any. Aquest any, la lectura del manifest i l'encesa de la foguera de Sant Joan han anat a càrrec d'entitats del poble que celebraven efemèride o han tingut una trajectòria destacada aquesta temporada. Les patinadores i patinadors del Club Patinatge Arenys de Munt, jugadores i jugadors del Centre d'Esports Arenys de Munt, les puntaires Verge del Remei, els equips del Club Futbol Sala Arenys de Munt, la Colla Gegantera i els naturalistes del Montnegre. A partir dels anys 60, la flama eterna creada al Castellet dona vida cada any a una foguera al cim del mític Canigó. Gaudim de la vida i de les festes de Sant Joan i amb la flama del Canigó, ambaixadora de tot un poble, us desitgem bona revetlla i que aquesta nit sigui per a tothom una nit d'alegria, de pau i de germanor. De salses de guarda de mar i de Praga Maó, visca la flama del Canigó, visca les fogueres de Sant Joan i visca els Països Catalans, i visca Arenys de Munt. Després de l'encesa de la foguera, es va ballar la dansa d'Arenys de Munt.